Doncs, si voleu, comencem, encara que ja veig que m'han fet spoiler amb la temàtica, però bueno, el cartell sempre me delata. Molt bon dia, gràcies a tots i a totes per estar aquí aquest matí. Avui presentem la que és la 24a edició del Festival Tarraco Viva. 24 anys de molta feina de molts festivals de molta qualitat i per tant enguany ho fem també amb aquesta intenció. Avui presentem la 24a edició, com deia, del Festival Tarraco Viva, una edició que se celebrarà del 15 al 29 de maig, 2 setmanes en total, i que tindrà per temàtica grans descobertes de l'antiguitat, arqueologia i història per al segle XXI, i recordem aniversaris històrics i arqueològics de la història. El festival constarà de més de 300 actes que busquen recuperar la normalitat perduda al 2020 i al 2021, no, Magí? Una normalitat que vam perdre, si recordeu, vam celebrar dos festivals gairebé en 8 mesos. En aquest sentit, comencem també a recuperar la presencialitat amb un 78% d'actes presencials, encara que mantenim l'espai digital amb un 32% d'actes, perquè entenem i volem que aquest sigui ja una eina fonamental del Festival de Tarraco Viva per a que arribi a més gent. En aquest sentit, com deia, la temàtica, com veieu, de grans descobertes de l'antiguitat fa referència a esdeveniments de, per exemple, el centenari del descobriment de la tomba de Tutankamon, 100 anys de l'inici de les excavacions de les tombes reials d'Ur, el bicentenari del desxiframent dels jeroglífics i també el bicentenari, si no m'equivoco allí, del naixement de Heinrich Schliemann, el descobridor de Troia. Per tant, enguany fem referència a tot això i recuperem aquesta vessant arqueològica de història de l'arqueologia que connecta molt bé amb el que és la història de Tàrraco, no? La història de l'arqueologia de Tàrraco, i que ara, comentarà el Magí, connectarem de cara al any que ve. Per tant, el que plantegem enguany és l'inici d'un festival en 2 parts, la primera part aquest any 2022 i la segona part, el gran final per al 25 aniversari del Tarraco Viva. Per tant, deia, farem referència a la història de l'arqueologia. Dit això, com a dades diguéssim principals, incrementem el nombre d'activitats, passem a un total de 355 activitats, si no m'equivoco, de les quals, per tant, pugem un número total de 36 activitats en relació a l'any passat. Dit això, com sempre, aquest festival el que pretén és posar en valor la història per redescobrir la història, per posar en valor el nostre present i entendre el nostre present, i doncs esperem que tot això serveixi per a conèixer molt millor el nostre passat. I m'estic repetint. Vale. Dit això, ara farà Magí la intervenció una mica explicant les activitats concretes que desenvoluparem enguany i després acabaré jo donant unes petites idees que voldria explicar, però al final. Llavors, Magí, si vols, et deixo. Vale. Gràcies. Sí, val, bon dia, gràcies a tothom. Una edició més, 24a, ja anem quasi per la 25. Ja és un festival, jo crec, que té una llarga tradició i comença a tenir un pes important. Espero que en tingui més en el futur. I quan vam pensar l'any passat quin és el tema que ens agradaria tocar i de més, es van veure que hi havia moltes celebracions per l'any 2022. 100 anys a la descoberta de Tutankamon, 100 anys a les tombes reals d'Ur, l'inici, perquè les tombes van descobrir una mica després, 200 anys del desxiframent dels jeroglífics egipcis per Champollion, el qual va permetre tota la potencialització de l'egiptologia. Sense llegir els jeroglífics no es podia avançar a nivell de ciència arqueològica sobre Egipte, i 200 anys del naixement de Schliemann, que és un personatge molt controvertit, i a més en parlarem perquè és un personatge que dona per fer diverses sèries de HBO, de Netflix i d'altres. És un personatge d'aquells amb una vida molt
molt, diguéssim, intensa i amb molts clars i obscurs, igual que tot, és a dir, però perquè vam dir, de l'any que ve farà 100 anys de moltes coses, és a dir, som com una gent al voltant de què? De l'arqueologia, al voltant de mirar el passat. I a més és important perquè, per exemple, la descoberta de Tutankamon no només va ser una descoberta importantíssima a nivell de l'egiptologia, sinó que va fer una cosa encara més important. Va posar per primer cop l'arqueologia com a ciència social, és a dir, com a ciència que va arribar als mitjans de comunicació, que va arribar, home, no diríem els a tothom, però va arribar molta gent, és a dir, va haver com una febre sobre el passat. A Anglaterra es van estrenar òperes, es van estrenar musicals, obres de teatre, va afectar la moda de l'època, la gent empaperava les cases amb motius egipcis, és a dir, per primera vegada una cosa que venia del segle XVIII-XIX, que era per acadèmics, que era l'arqueologia i la història, una cosa pels museus i per la gent acadèmica, per primera vegada a la història esdevé un fet, un fenomen social. Clar, és important això, perquè sempre quan parlem de ciències, només parlem de les ciències tecnològiques, les ciències del món, diguéssim, empíric, en fi, medicina i altres, i no parlem mai de les ciències socials. Aleshores el que vam pensar és, la nostra ciutat, Tarragona, home, si alguna cosa pot destacar és precisament per la mirada al passat, és a dir, de les ciutats que més tradició té de mirar al passat, és a dir, posem fites importantíssimes, la Resat, evidentment, però no només això, el Congrés d'Arqueologia, tenim museus, vull dir, poques ciutats del nostre país tenen els museus que tenim nosaltres sobre arqueologia i història, tenim tot un llegat, diguéssim, tenim la capital, diguéssim, l'ICAC està aquí, l'IFES també està aquí, és a dir, tenim una empremta en el territori de capitalitat sobre la mirada al passat. I dit això també, una cosa que ens va fer pensar, si se'n recordeu, durant bastants mesos, malauradament, van estar molt pendents de l'erupció del volcà a La Palma, i és una cosa que a mi em va colpir bastant per una raó, i és que quan la gent desesperada, pobres, perquè la lava els anava menjant les propietats, les cases, no? Anaven ràpidament, s'escapaven per anar a recuperar coses de casa seva, no? Evidentment recuperaven el que podien, mobles, en fi. Però jo me vaig fixar en una cosa, i és que la majoria de la gent que volia recuperar coses, i tenia poc temps, recuperava les fotos antigues de la família. O sigui, recuperava la memòria del passat de la seva família. Això que a escala personal és important, a escala comunitària també ho és. També ho és. És a dir, sense la mirada al passat, difícilment es pot mirar al futur, difícilment. Jo crec que és impossible. És a dir, poso una llei de la física que Newton ens va descriure, que és que si vols saltar cap a dalt has d'espitjar cap a baix. És a dir, si no, no saltes. El mateix passa amb el progrés, és a dir, sense mirar al passat és quasi impossible el progrés. I una reflexió final, en aquest món tan tecnològic, que tot és digital, que tots són algoritmes, que tots són... el passat serveix per alguna cosa? Perquè si no serveix potser que pleguem, és a dir, historiadors, arqueòlegs, filòlegs, restauradors, tota aquesta gent que es dedica a treballar per recuperar el passat, per mantenir-lo i per divulgar-lo, si no és important, potser que ho deixem de fer. Per què és important? Doncs deixeu-me dir, a nivell, són reflexions personals, jo crec que intentarem aquesta edició que aquestes reflexions siguin compartides i que n'hi hagi més, no? És a dir, defensar el valor del passat. Hi ha un fet importantíssim. Les coses com el passat, com la història, ens estabilitzen com a éssers humans, ens fan ser estables. És a dir, en un món en el qual tot està al núvol, on estem nosaltres? O sigui, gran part dels problemes que tenim en aquests moments socials, de malestar, de gent que no acaba de trobar el seu lloc, d'aquesta incertesa de la vida, aquesta vida, diguéssim, que passa a no saber on, en gran part ve motivat per aquesta manca de connexió amb el passat. No dic que sigui tot, dic que en gran part. És a dir, el passat ens dona allò que per mi és essencial, que ens dona un fil de continuïtat. Si mirem les generacions que es van precedir, formem part d'aquest fil. Sentir-nos part d'aquest fil de la història és molt important. Això a nivell d'algunes reflexions. Pel Festival de les Activitats, anem camí de la recuperació. És a dir, intentem, ja aquest any, són quasi 300 activitats, hem crescut respecte a l'any passat, hem recuperat la presencialitat, no hi ha limitació ja d'aforament, ja no cal anar amb mascareta, per tant, menys mal, és a dir, tornarem a tenir un festival presencial com el que volíem. Jo crec, i sincerament, potser m'equivoqui,
però la cultura sense trobades presencials és una cultura, jo diria, Nescafé, val? És a dir, jo prefereixo un bon cafè de Colòmbia que no pas un Nescafé, no? Aleshores, lo digital està molt bé, ha vingut per quedar-se, ja veureu que hi ha tota una programació digital, evidentment, aprofitem totes les eines que tenim, però la presencialitat és una altra cosa, és a dir, sense trobar-nos, sense comentar, sense que la gent reflexioni, sense que surti dient, això no ho sabia, és a dir, això és la cultura, aquest intercanvi de coneixement i de sensacions i de sentiment. Ja he dit les activitats més o menys, recuperem grups de fora, el grup Ludi Scherzi d'Itàlia, de Roma, fa una proposta sobre la música a l'època de Tutankamon, ha fet un estudi sobre les trompetes, els instruments musicals que es van trobar a la tomba, i ens proposaran una visió de com podria estar la música a l'època de Tutankamon. Això és una estrena mundial, jo crec que és una de les grans fites de l'arqueomúsica a nivell internacional. Recuperem temes com l'Àger, per exemple, el territori, el festival en el territori. Sempre han tingut vocació de territori, com no pot ser d'altra manera. És a dir, els romans ho feien, això. És a dir, hi havia l'Ups i hi havia l'Àger, no? I formaven una relació simbiòtica, no? Doncs bé, aquest any està Constantí, Altafulla, Cambrils, Vilarrodona, i s'incorpora al Museu Salvador Vilaseca d'Arqueologia de Reus, que el Jaume Masó, que està aquí, li agraeixo moltíssim, i la Paqui, perquè ja fa temps el Jaume que volíem fer-ho i per ases i per res no s'ha pogut fer, aquest any ho fem, gràcies per la vostra col·laboració. Tenim tota una programació escolar aquest any que és molt potent, jo crec que seran entre 2.000 i 3.000 nanos de Tarragona, però també de les comarques de Tarragona, de Catalunya, de València, venen gent de Saragossa, ve gent del sud de França, escoles, que participaran en un programa educatiu que està articulat en quatre grans esdeveniments, que penso que serà una fita d'aquest any. El festival té clara vocació d'enllaçar amb l'ensenyament i amb el món escolar. Les recreacions històriques hi ha un munt, ja ho veureu. No hem descuidat el tema Tàrraco, ja ho ha dit el conseller. Aquest any està concebut primera part. La primera part és l'arqueologia a nivell mundial. Aquest any, però, també, evidentment, toquem Tàrraco, hi ha moltes activitats sobre Tàrraco, però l'any que ve, segona part, l'arqueologia a Tàrraco. És a dir, l'any que ve serà la gran descoberta de Tàrraco. El tema serà una miqueta entrar a fons amb el que va significar, què significa l'arqueologia a la nostra ciutat, que jo crec que és bastant important. Les excavacions que es van fer als anys 20 del segle passat i als anys 30 estaven en línia amb el millor de l'arqueologia mundial. És a dir, el Tarragona, la nostra ciutat i el nostre territori i el país estava molt ben sintonitzat amb les grans excavacions arqueològiques internacionals. Destacar la col·laboració de l'Agència Catalana de Patrimoni Cultural, que fan activitats, destacar que tots els museus de la ciutat s'han implicat i fan activitats, des del Museu d'Història, com no podria ser d'altra manera, per al Museu Arqueològic, el Museu Diocesà, el Museu del Port, una implicació de moltes entitats. Jo crec que és una de les grans aportacions del festival, que és la participació de molta gent, d'institucions culturals, de grups de recreació. A Tarragona aquest any participen més de 12 grups de recreació. Això vol dir quasi més, jo crec que passen, encara actualment no sé, no tinc dada, però són unes 500-600 persones de la ciutat que fan activitats pel festival. A veure, és important, sense la participació de la gent la gestió del patrimoni queda coixa. Per tant, no és només una qüestió d'arqueòlegs, restauradors, gestors del patrimoni, sinó també és una qüestió de ciutadania. Per tant, per l'any que ve encara això ho incrementarem, ja us ho explicarem. Bé, la biblioteca pública que ens prepara tot un cicle de lectures i de xerrades, l'Agència Catalana ja ho he dit, en fi, ja ho trobareu en el dossier. Tornen a venir grups de fora, venen els forners baleàrics, que faran una exhibició de fauna balear, que és una tècnica de guerra antiga molt interessant. En fi, que recuperem l'Udi Scherzi, recuperem els gladiadors Arts di Micandi, que fa 2 anys que no han pogut venir per la pandèmia, que tant torna a venir amb una activitat nova, que és una idea del que per ells és la gladiatura antiga, que va molt vinculada a qüestions religioses i a qüestions culturals de la Roma antiga. Bé, no m'esplaio gaire més, només dir-vos això, que és un festival que volem que sigui com de frontissa, com per l'any que ve, la primera part, i l'any que ve la segona.
molt il·lusionats de recuperar aquesta quasi normalitat, estem ja en línia per recuperar-ho, i agrair a tothom, i sobretot a la casa, evidentment, dels departaments municipals de tot tipus, l'àrea administrativa del museu, els conserges, tot el que és neteja pública, comunicació, en fi, tots els departaments, que són molts, que ajuden i fan possible aquest festival. Jo si quedo aquí, si voleu. Vale, sí. Jo per acabar... Disculpeu. Jo per acabar volia dir que aquest serà, diguéssim, diguéssim, significarà un canvi, que el canvi que començarem a treballar des de l'any vinent ja, un canvi perquè entenem que és necessari un canvi en el festival fins i tot, per tant volem que aquesta edició sigui part de l'inici d'aquest canvi que volem ja plasmar l'any vinent. En aquest sentit, unes quantes coses que m'he deixat que crec que són interessants. Primer de tot, dir que gairebé totes les activitats podran seguir-se des de xarxes socials, des del canal de YouTube de Tarragona Cultura, etc. Per tant, la idea, la voluntat és que tot això arribi al número de gent més ampli possible. Després, també dir que en uns dies, a través de la web tarracoviva.com, podreu trobar tota la informació concreta i per tant ja es podran reservar tot el tema de les entrades. I també dir, que no ho he dit abans, que la majoria de les activitats seran gratuïtes, però també hi haurà de pagament a 2 i 3 euros, preus accessibles, i això ho fem per a que no quedin buides les entrades. Ja sabem que a vegades passa que la gent reserva i com que no paga res no assisteix a l'acte i es trobem que està buit. Per tant, també posem preus simbòlics de 2 i 3 euros per que això no passi. Dit això, com deia el Magí, agrair a totes les institucions que han col·laborat i col·laboren en aquest festival, però també fer un especial agraïment als treballadors de la casa, als subalterns que estan en els monuments, que també són part d'aquest festival i que fan molta més feina de la que fan habitualment en aquestes dates de Tarracovia, precisament perquè el festival ho requereix. Per tant, també des d'aquí el meu agraïment als treballadors i treballadores, també companys i companyes de premsa, per tot això. I res més, en principi ja he dit el que volia dir. Ara suposo que tindreu preguntes, llavors ara viene la parte difícil. Sí, sí. De fet, una de les coses que ens vam plantejar quan vam arribar i una cosa que hem comentat amb Magí moltes vegades és que potser hem d'aconseguir, primer de tot, aconseguir que el festival sigui molt més gran i que sigui una referència molt més important a nivell nacional i internacional, que ja ho és, però encara molt més. Això és una cosa, un objectiu que tenim. I després un altre objectiu que tenim, i això és una idea que vam plantejar també moltes vegades, és com fer arribar o com desenvolupar o que es noti que el festival no només són 2 setmanes al maig, sinó que és un festival que està integrat i implicat amb el patrimoni històric de la nostra ciutat. Evidentment, quan fem activitats, les fem la majoria en espais patrimonials, però entenem que això es pot desenvolupar molt més i per què no, un exemple, per què no, si tu arribes al juliol a Tarragona, per què no tenir contingut de recreació històrica al juliol? Llavors, una de les idees que proposem i que intentarem plasmar l'any vinent serà una mica aquesta evolució necessària del festival de cara al segle XXI, que ja estem, no? Però de cara una mica a la digitalització, al com es mou la gent ara mateix, etc. No sé si t'he contestat més o menys, però... Bueno, Història Viva no era un festival, era una programació extraordinària a l'estiu i se tracta d'això, de recuperar aquest esperit, com ha dit el conseller, i segurament ampliar-ho. És a dir, la idea és que tot l'esforç que fa el festival de creació de continguts divulgatius, és a dir, recreacions històriques, divulgació en digital, això no quedi només del festival, sinó que puguem utilitzar-ho més al llarg de l'any. Aquest és un dels grans reptes, com ha dit, l'altre és la internacionalització, o més internacionalització encara, no? Que no s'ha fet per una raó, ja anàvem camí d'això,
però la crisi del 2008-12 i després la pandèmia ens ha deixat, la veritat, molt tocats, però ja no és nosaltres, és a dir, aquells contactes que havíem fet, que estem fent, que recuperem, de contactes en festivals internacionals d'Alemanya, d'Anglaterra, d'Itàlia, d'Àustria, de Suïssa, clar, quan he parlat amb els responsables de l'equivalent d'ells allí, tots estan molt tocats, realment estem tots en una problemàtica de recuperació, no? D'agafar-la i de tornar a posar en marxa mecanismes. Aquest és un repte que tenim ara, que jo crec que el podrem assolir, i l'altre és aquell que hem dit de com fem que l'esperit de Tarragona Viva, la divulgació amb continguts de recreació i participació ciutadana, sigui no una excepció, sinó que sigui com una norma a la ciutat. Aquest empara és el que estem treballant per l'any que ve. A veure, no començarem, ja hem començat fa anys, però intentar fer el pas de tornar-ho a recuperar. Sí, de fet, una de les qüestions més importants que teníem en aquesta legislatura era invertir i renovar la musicització de la ciutat, i entenem que en aquest sentit la recreació històrica pot ser una eina fonamental. Per tant, volem conjugar això, la musicització a nivell d'informació al carrer i als monuments, però també utilitzant aquesta vessant de recreació històrica. Per tant, per aquí va el tema. Sí, enguany, si recordeu, no tenim pressupost, ja sabeu tots i totes. Vam disposar del pressupost inicial, que era el pressupost prorrogat de l'any 2021, i vam fer una modificació de crèdit al mes de març de 40.000 euros. Per tant, amb el pressupost, diguéssim, prorrogat, que era de 180.000, més 40.000 euros que vam posar de modificació de crèdit, arribem a un total de 220.000 euros de pressupost total. No és el que voldríem, perquè la previsió inicial, quan vam presentar pressupost, era superior, però en les circumstàncies que hem tingut, diguéssim, a nivell intern i polític, doncs han donat aquesta situació de pressupost prorrogat. Per tant, disposem de 220.000 euros. Sí. Miri, jo penso ara mateix que l'estat del patrimoni no és bo, però és millor que fa 3 anys. Ho sé perquè ho he treballat directament i conec l'estat del patrimoni a la perfecció i entenc que està molt millor que fa 3 anys. Recordem que fa 3 anys van haver de tancar l'amfiteatre perquè no estava en condicions per estar obert. Per tant, entre altres coses, per tant, encara amb la pandèmia, encara amb la guerra i amb tot això que estem patint bastant per situacions diverses, la situació que es trobarà la gent del patrimoni romà és, diguéssim, de normalitat. Evidentment no en les condicions òptimes i per això estem treballant. Precisament ara, enguany, farem 3 actuacions importants que milloraran o donaran un salt de qualitat molt gran al patrimoni de la ciutat, però entenem que la situació és molt millor que fa 3 anys i per això estem treballant. Bueno, ja la sabeu totes. Enguany hi ha previsió d'acabar amb el Calagapito, hi ha previsió d'inaugurar i obrir el projecte Porta Tàrraco a la plaça del Paiol, hi ha previsió, i això ho he comentat algunes vegades, d'iniciar una gran actuació a les façanes de la Torre del Pretori, una gran actuació, parlo de gairebé 1 milió d'euros. Estem treballant molt important i amb moltes ganes en el projecte del Fòrum Colonial, amb la subvenció que ja sabeu del Ministeri de Turisme de 3 milions d'euros, actuacions diverses a l'amfiteatre que ja explicarem en el seu moment, actuacions també que estem fent i farem a les muralles a nivell de prevenció, conservació. Per tant, totes aquestes actuacions que no s'han pogut fer abans per les situacions, diguéssim, complicades que hem tingut, esperem i treballem perquè enguany estiguin, diguéssim, avançades i fins i tot completes. Per tant, entenem que encara que aquest estiu serà una mica complicat a nivell de patrimoni perquè tenim obres a tot arreu, de cara a l'any vinent deixarem una situació molt millor que enguany. Perdó? Graderia Sedassos. Bueno, això ja ho vam explicar
potser no toca, però bueno, jo contesto el que sigui. Això ja ho vaig explicar fa uns mesos, quan teníem tot el projecte acabat, que va costar moltíssim perquè va haver-hi problemes amb la adjudicatària, va haver-hi problemes en diverses qüestions de conservació de la pròpia grada. Abans de tot, dir que aquesta grada no té sentit i a mi no m'agrada gens, però tenir l'obligació com a ciutat de mantenir-la en un termini de 5 anys de la seva execució per temes de subvenció. A banda d'això, ha costat 300.000 euros i per tant jo entenc personalment que quan fas una inversió de diners públics de 300.000 euros has de, diguéssim, almenys intentar-lo. M'explico? Dins de tot això ens vam assabentar o vam veure quan l'obra estava acabada que això acabat no complia la normativa per a que pugés gent per les dimensions de les baranes de la pròpia grada, cosa que jo no entenc, però que era així. Ara estem treballant en l'adequació a la normativa de les grades per a que pugui pujar gent, però la situació és aquesta. Això es va fer, des del meu punt de vista, insisteixo, opinió personal, sense gaire sentit. No va estar bé planificat i de fet a nivell arqueològic no té sentit aquesta recreació, diguéssim, monumental, crec, i ara doncs hem de conviure amb això i estem treballant per que compleixi normativa i que pugui pujar gent. El principal problema, això, crec que mai ho he dit davant de tanta gent, però ho repeteixo, el principal problema que tenim al Departament de Patrimoni, que té el Departament de Patrimoni, perquè al final no ho tinc jo, sinó que el té la ciutat, és que no, això es va desmantellar, no hi havia recursos, i parlo de recursos econòmics i recursos humans, i ara hem solucionat el tema de recursos econòmics i estem invertint moltíssim, però no hi ha recursos humans. I això ho dic molt clarament. No tenim capacitat de personal, capacitat humana per assumir tot el que hem de fer. Per tant, quan he dit alguna vegada per xarxes això o tot això que necessita la ciutat no estarà en 4 anys, és veritat, no tenim capacitat humana per fer tot això en 4 anys, ni pot ser en 8. Per tant, me preguntes per què s'està endarrerint? Perquè no arribem a més. Ara mateix tenim prioritat absoluta, Agapito, Porta-Tàrraco i les qüestions que depenen de subvencions. Aquell noi porta preguntant 10 minuts. Sí, no? A l'amfiteatre? A l'amfiteatre, sí. Sí, a l'amfiteatre farem petites recreacions perquè encara no es pot utilitzar la grada, per tant, utilitzarem a baix però per 40-50 persones i a dalt a la terrassa, farem 3-4 activitats a l'amfiteatre i les lluites de gladiadors, les potents, les farem aquí a l'Auditori del Camp de Mar, perquè cap més gent hi està preparat. Quan s'apugui, se recuperarà en l'espai original, però fem activitats a tots els principals monuments, a l'amfiteatre per suposat. Y te voy a decir un poco más. Disculpes. L'amfiteatre té un problema estructural important. Nosaltres vam tancar l'amfiteatre perquè enteníem i vam rebre un informe que deia que l'amfiteatre no era segur. Ara bé, a l'amfiteatre hem fet unes actuacions que eren necessàries per reobrir l'arena, però encara no podem garantir que les grades siguin segures i per això no fem activitats. Dit això, el que estem fent ara i en el que estem treballant és precisament en un procés de monitorització del monument per veure en quin estat es troba tot el conjunt del monument i quines afectacions té el pas dels trens i dels cotxes per prop del monument. Per tant, en això estem ara mateix, és una qüestió molt cara, parlem al voltant de 200.000 euros que los estamos buscando, però la idea és fer una tasca de prevenció en el patrimoni en general i en l'amfiteatre en particular. Per tant, estem aquí. I ho dic perquè preguntareu i és normal, però això no serà cosa d'un any ni de 2. L'amfiteatre necessita una inversió molt potent a 10-15 anys. Estem buscant diners per tot, és tot molt car. I penseu que ara mateix, amb tot el tema de la guerra, jo estic al·lucinant, tot això, tot el que teníem fa 3 mesos que costava 10, ara costa un 20% més. Per tant, estem
trobant problemes, això ja ho va publicar crec el diari de Tarragona, que estem trobant problemes a l'hora de trobar proveïdors perquè tots els preus estan pujant moltíssim. No, encara no. És a dir, que quan anem camí de recuperació és perquè encara falta recuperar això. Val? El que sí recuperem és l'auditori, que serà, com que és un espai cobert i en plena seguretat i és gran, doncs acollirà bastants actes. Hi haurà les foners balears, hi haurà gladiadors, hi haurà activitats per a les escoles, és a dir, hi haurà moltes activitats a l'auditori Camp de Mar. Tenim per l'any que ve la idea de recuperar l'espai dels jardins del Camp de Mar com a espai de socialització del festival. Sí. Igualment el passeig arqueològic s'utilitzarà moltíssim, el Fòrum Colonial, espais oberts, com sempre, de cara a que, diguéssim, es pugui estar el millor possible respectant aforaments, una mica que corre l'aire, com sempre deim, perquè és important també en els temps que vivim. Dit això, una cosa més, perdó, Magí. No, i ara? I d'això. Recordar, i això crec que al Magí i al Jordi Ginamé, que està per allí darrere, se l'està d'agrair moltíssim, recordar que fins fa 2 mesos no sabíem si dispondrien de diners per el festival. Recordeu quan jo vaig dir al novembre, si no tenim pressupost serà molt complicat saber si això, doncs clar, Magí i el seu equip no han pogut saber de quants diners dispondrien totals fins fa un mes. I això, evidentment, ha condicionat, no tot, però una part del festival, evidentment. És important que es digui. Volia preguntar per l'acte inaugural i la pregunta si podries portar una mica els continguts dels 2 actes. Sí, a veure, mira, l'acte inaugural aquest any per primera vegada farem un acte inaugural que hi haurà un contingut protocolar, és a dir, parlaments oficials i demés, però també serà una petita presentació de les novetats principals d'aquest any. Alguns monòlegs, hi haurà entrevistes a arqueòlegs, hi haurà, és a dir, intentar visualitzar una miqueta de què anirà al festival aquest any, que aquest és l'acte inaugural. Però per primera vegada no serà només un acte, sinó que tot el matí del dia 15 hi haurà altres activitats. És a dir, que no serà només un acte inaugural, jo diria un matí inaugural. Val? És a dir, hi haurà una exposició a l'espai turisme al carrer Major, visites sobre les grans commemoracions d'aquest any, monòlegs, és a dir, tot això el mateix matí. Per tant, no serà un acte inaugural, sinó un matí inaugural. I l'acte de comenda, el que volem fer és un repàs del que ha estat el festival, és a dir, com ha anat, presentar una miqueta algunes conclusions, quines reflexions principals s'han fet, i presentar el projecte per l'any que ve. Aquesta és la comenda, serà això, un balanç del que ha sigut i una proposta de futur. Bueno, el que ha passat és que ha caigut un jump, sincerament. O sigui, davant d'això no podem fer res. Nosaltres ens vam assabentar d'això divendres passat, vam anar corrent, jo mateix i tècnics de l'Ajuntament i de la Generalitat, cap allà, i vam trobar doncs, que hi havia bastants pedres caigudes del monument i que el monument doncs, estava en un estat diguéssim no perillós, però sí havia quedat afectat pel llamp. En aquest sentit vam actuar divendres mateix instal·lant mesures de protecció al monument i de seguretat i també amb bombers i tot això, i ara mateix el que s'està fent és treballar en la rehabilitació i en la recuperació d'aquestes parts diguéssim danyades. Davant d'això, ho deia l'altre dia, això ha passat i sempre hi passarà. Per tant és inevitable en el sentit de que no controlamos el cielo todavía, però bueno, la reflexió és aquesta, són coses que passen malauradament i farem tot el possible i faran la Generalitat i el MENAT tot el possible perquè estigui rehabilitat el més possible. Encara no, han passat 3 dies. No m'he enterat de res. No, és que no et sento. Perdó, Els actes digitals, que heu dit una tercera part aproximadament dels actes Sí, digitals. sí. Si podeu dir si seran automàtics, execucions digitals,
hi ha de tot, la programació. A la pàgina 54 teniu la programació, que hi haurà des d'actes presencials que seran retransmesos en streaming, per tant, la gent ho podrà veure en casa, des de gravacions ja fetes que es penjaran a poc durant el festival, o activitats de joc. Per exemple, hi ha un joc, és nou aquest any, un joc de descoberta del Fòrum de la Colònia, en el qual la gent haurà d'anar presencialment al fòrum per seguir les pistes i després participar online amb el joc online, és a dir, una barreja entre digital i presencial. Si mireu, hi ha una trentena d'activitats llargues en format digital a la pàgina 54 i 55. Sí. És una miqueta de tot, és a dir, 100% digital, digital en presencial, o sigui, la meitat, i streamings i gravacions, bàsicament són aquests tres. Sí, de fet, una de les coses més xules que proposem per aquest festival és precisament recuperar esdeveniments de la història de l'arqueologia i la història general importants. Penseu o fixeu-vos, parlarem de la tomba de Filip II, parlarem de la Ilíada d'Homer, parlarem de qüestions gregues, mesopotàmiques, egípcies. Per tant, crec que serà un festival molt interessant per descobrir tot aquest món desconegut gairebé a vegades per la gent, no? Hi ha una activitat, per exemple, que és el Puerorum Ludi, que són jocs romans per la canalla, per les escoles. Hi ha més de 1.000 alumnes apuntats. És a dir, ja va començar fa 2 anys i està funcionant molt bé. O sigui, els mestres s'organitzen per fer una jornada digital i els nanos juguen digitalment, i em sembla que és una manera també d'introduir el joc en el món digital, el joc de l'arqueologia i de la divulgació de la història. Jo penso que és una programació que evidentment anirem fent més coses a mesura que puguem, però el digital, ja ho comentàvem amb el conseller, s'ha vingut per quedar-se. Sí. I això és inevitable, i a més és una bona eina, hi ha coses molt bones. Per exemple, no és digital, però el Vidal i Barraquer, que ha fet una proposta de col·laboració, representaran un convivium, o sigui, un treball d'estudi basat en l'arqueologia i el coneixement de la història, amb eines transversals. És un treball que ha fet el festival amb l'Institut Vidal i Barraquer, que ja està premiat, i que en una trobada recent sobre animació sociocultural i mètodes transversals d'ensenyament ha estat posat com a exemple per la resta del país. Per tant, és dir, estem utilitzant les eines presencials, les eines digitals, per què? Per intentar que la història de l'arqueologia arribi als col·lectius escolars i a la ciutadania en general. Dir-vos una cosa que se'm volia d'abans, aquest any per celebrar el 100è aniversari de Tutankamon hi haurà evidentment xerrades, hi haurà monòlegs. Per cert, el monòleg de Tutankamon no és de Carter, el monòleg dedicat a Tutankamon és el nen de Carter, és a dir, un nen, el Rashid al-Hussein, que era el nen que portava l'aigua i des de la seva bellesa recorda l'excavació quan va conèixer Carter i què significava. Per què fem això? Bàsicament per donar un altre enfoc a l'arqueologia. Carter va fer molt bé la seva feina, va ser una fita, però també una mostra de colonialisme, és a dir, hi va haver molts problemes amb l'estat egipci i amb els egipcis, una mostra també de manipulació també informativa, és a dir, l'excavació de Tutankamon és interessantíssim per moltes coses. Aquestes activitats que fem al voltant de Tutankamon no haguessin sigut possibles sense la col·laboració del Griffith Institute de la Universitat d'Oxford, que ens han posat en contacte i ens ha facilitat tota mena de... Tenen l'arxiu de Carter, el tenen ells, les fotos originals de Harry Barton el tenen ells, per tant hi ha hagut una col·laboració molt estreta amb el Griffith Institute, que espero que l'any que ve puguem seguir col·laborant fent més coses. Realment aquesta és una manera que tens d'internacionalitzar, és a dir, posar-te en contacte amb institucions a nivell internacional per fer col·laboracions, no? És a dir, per intentar recolzar el que fem aquí amb el que es fa a nivell internacional. No sé si he contestat prou. Magida, de les excavacions aquestes que abans em feia referència d'anys 20-30 i que ens situaven a Tarragona, allò, primera divisió a nivell internacional, si pots repassar una mica, si és el sistema del... Sí, a veure, bàsicament no soc un expert en aquest tema, però bàsicament és la necròpolis, que va ser un abans i un després, vull dir, no va ser una excavació normal, va ser una gran excavació, si no més, són 2.000 i pico tombes, amb tot un fent. Fixeu-vos una cosa que és curiosa, perquè també és una necròpolis, és a dir, Tutankamon excava una necròpolis, Leonard Bulley a Ur excava una necròpolis, i aquí, pels mateixos anys, s'excavava també una gran necròpolis, una de les necròpolis més importants a l'Occident de l'Imperi Romà, per tant, i després el Fòrum de la Colònia. O sigui, el Fòrum de la Colònia va ser una gran excavació a la nostra ciutat, perquè a més aquestes dues excavacions s'imbriquen en processos urbanístics. És a dir, no és una excavació d'un espai petit, sinó que van canviar
la manera de fer l'urbanisme a la nostra ciutat. I aquesta relació entre l'urbanisme dels anys 20-30 i l'arqueologia em sembla que és molt interessant d'estudiar i de divulgar. És a dir, per uns anys, per unes dècades, la nostra ciutat, jo crec que va ser puntera, pionera, almenys al nostre país. Per tant, això val la pena posar-ho damunt de l'altre. Ojalà, ara, amb els treballs que s'estan fent i espero que es facin, recuperem també aquest esperit, no? És a dir, l'arqueologia no és una cosa morta, és una cosa que s'implica en la vida de la gent, que canvia la vida de la gent, per millor. Per tant, reivindicar-ho no en plan perquè som els més xulos, no, reivindicar-ho perquè és important, el coneixement sempre és important. Jo recordo una dita famosa, em sembla que és d'un dels rectors de Harvard, que va dir si l'ensenyament li sembla car, provi amb la ignorància. Si provem amb la ignorància, no? Conèixer el passat també és coneixement i és important. Vale. Alguna pregunta més? Sí. A veure com m'escapo d'esta. Estem treballant, estem en terminis encara, pensem que la previsió era que estigués després de l'estiu, per tant, a dia d'avui continuem amb aquests terminis, encara que estan sortint a l'Agapito, diguéssim, problemes o qüestions que s'estan retrasant una mica perquè l'edifici no tenia secrets amagats. Per tant, estem descobrint aquests secrets, problemes estructurals que tenia l'edifici que té i, per tant, encara que s'estendrien una mica per temes arqueològics, en principi anem en terminis. Igualment, insisteixo, després de l'estiu hauria d'estar tot acabat, més que res perquè el portaterraco ha d'estar justificat al desembre del 22. Justificat vol dir tancat i presentar les factures. Vale, doncs molt bon dia, gràcies per estar aquí i farem foto ara i aquesta serà l'última roda de premsa en primavera. Segurament la següent es farà una mica abans perquè hi haurà eleccions, per tant la farem amb una mica més de fred, no? Clar, de Terraco Viva, clar, estava pensant que... Ja, però de Terraco Viva a la primavera crec que serà l'última perquè la propera la farem potser al febrer, no? Per tant, gràcies i molt bon dia.